PayPark és una plataforma que permet l'estacionament en zones blaves, zones verdes i aparcaments tant de superfícies com subterranis. Té una aplicació de smartphone que permet l'aparcament in situ, en el moment en què deixem el vehicle, realitzem l'estacionament. La plataforma és totalment gratuïta, el registre és totalment gratuït i el cost de l'aparcament és exactament el mateix que el parquímetre, cosa que ens diferencia d'altres plataformes on pot haver-hi un sobrecàrrec per enviament d'SMS. Tot funciona a través d'una plataforma online, un panell de control, on l'usuari previ registre podrà desaparcar, és a dir, quan traiem el vehicle ens retornarà aquell saldo que no hàgim utilitzat, cosa que no podem fer amb els sistemes actuals de parquímetres. Permet aparcar, per tant, sense haver de portar ni monedes, ni targetes, ni cap sistema de pagament, només l'smartphone. A més, a la plataforma ens permet un control absolut tant de la flota de vehicles com d'usuaris, ja que és un sistema multiusuari que permet tenir donats d'altes diversos usuaris, diversos, per exemple, els comercials d'una empresa, cadascun amb el seu vehicle, cadascun amb el seu límit de saldo i limitació de temps que pot utilitzar aquest sistema, i ens permet extreure una factura digital totalment vàlida, estalviant el problema d'haver d'anar amb els tiquets a l'empresa gestora perquè ens realitzi la factura. A més, en futures ampliacions, aquesta plataforma permetrà controlar l'estat del trànsit mitjançant dades obertes, open data, depenent de la ciutat, i consultar l'estat de disponibilitat d'aparcaments tant de superfície en zones blaves com d'aparcaments subterranis.